menjat, gruixeries d'un prat. Vaig menjar-me una formiga un cop per accident. Picava una miqueta, però no estava malament. Sóc l'explorador, vull provar-ho tot. Descobrir el plat, la sorpresa que m'espera en el que encara no he tastat. Vosaltres sabeu què és una llima? Sí! Sí, eh? Un cop que m'he assegut a taula, si hi ha menjar, no sé aturar-me. La meva gran missió és no deixar res. Sóc molt fina, però em diuen la llima. Per on passo, no hi passen les formigues. Estic prima, però puc buidar la cuina. El peix bullit d'avui, molt poquet i sense espines. Només l'olor fa vomitar quan hi ha espàrrecs o sardines. T'he de dir que sóc un Algú a qui li agradi les hamburgueses? Jo! Molt bé. I els nuggets? Amb patates? La pizza? Frankfurt? Cervesa? Blanca? Quants sou? A veure. Un bon grup, eh? Els ràpids. El menjar ràpid, menjat molt ràpidament. Menja ràpid, no t'aturis ni un moment. Visc el menjar ràpid, menjat molt ràpidament. Menja ràpid, i no t'aturis ni un moment. Els núvols que veig al meu cel són roses i blancs, són cotó de sucre. Si em miro a la mà, em veig el dit i em ve el cap congelat, amb gust de maduixa. Dolç i suau, ple de colors, m'ho han fet a mida. Es desfà i el paladar fa una carícia, fa una carícia. Resulta que als pocs anys de vida, al nen gourmet li comença a sortir un bigotet. I el peix que s'hi posa a la fila ha de ser fresc, mai congelat, perquè jo vaig néixer així, amb el marrufí. Doneu-me més coses bones com m'agrada a mi. Yeah, let's go.